veies el camp, creixia. Lentament el miraves creixent com un crepuscle. Arribava la nit, no escrivies el camp. Més avant, altre dia, pot ser quan mai ha mort. Pot ser en el moment de la resurrecció de la carn. Tot pot ser. Més avant, si de cas. I el tema de València tornava, i se n'anava, entre les teues coses, entre les teues síl·labes. Aquells moments d'amor i aquells moments de pena. Tota la teua vida, sinó tota la vida, allò que tu saps fonamental en ells. Anava per València, pels carrers de València. Modestament diries el nom d'algun carrer, Pelayo, Gilimorte, amb quina intensitat els dius, els anomenes, els escrius. Un poc més i ja tindries tota València per a tu.